Hola, sóc en Pol i ara us explicaré la col·lecció de Lagos i els monstres, que està il·lustrat per Liliana Fortuny i escrit per Jaume Copons. La història va d'un nen que es diu Agus, que es troba un peluix. Però aquell peluix no és un peluix. És un monstre i a mesura que el coneix millor, en coneix més. De moment, el que més m'agrada és la carta més alta. I m'ha agradat molt perquè passen moltes aventures. Moltes gràcies per escoltar-me. Espero que us agradi molt. Adeu!